Bon dia, són les 10 del matí i ara ja aniré a esmorzar una mica per després anar a mirar com vaig fins a la Casa Negra, perquè em sembla que hi podria anar o amb tac-tac o amb un bus públic, com vaig fer a la Casa Blanca, o sigui que segurament intentaré mirar aviam quin és el bus públic que va fins allà perquè són molt més baratos. Bé, doncs vaig a mirar ara cap a l'estació de busos, aviam si puc agafar alguna mena de transport públic que em porti fins a la Casa Negra, i el bus que em portarà cap a Chiang Mai em surt a les 3. I ho sé perquè les noies que vaig conèixer ahir havien de marxar avui al matí amb un bus de les 10 i estava ple. I l'únic bus que els hi queda també és aquest de les 3. O sigui que el més segur és que anem junts amb el viatge de cap a Chiang Mai. Bueno, serà així si no perdo jo el bus, perquè elles segur que agafaran aquest. Ara mateix són 3:15, he arribat aquí després d'un trajecte de bus una miqueta llarguet i d'haver de caminar 1 quilòmetre, més o menys. Està fent molta calor, però bueno, el pitjor és que ara que he arribat aquí posa això, tancat de les 12 a la 1, o sigui, m'hauré d'esperar un quart i d'aquí un quart ja podré entrar dintre un altre cop. L'entrada és gratis, o sigui, cap problema, però hauré d'anar una mica per feina perquè he de tornar a agafar un bus per anar fins al centre i agafar el bus per anar a Chiang Mai a les 3. No vull anar amb pressa tampoc, o sigui que intentaré anar ràpid a visitar això i ja cap a Chiang Mai després. Un petit contratemps, i és que el bus de les 3 estava ple i hauré d'agafar el bus de 3:15. És un problema perquè arribaré a Chiang Mai a les 10 més o menys, o sigui que em perdo la majoria del dia. I ara aquí intentaré anar a un mercat que hi ha a visitar, però és que sincerament tampoc és la gràcia que em feia. M'he quedat bastant fotut. Per sort he pogut parlar amb les dues noies i els he dit que igualment que seguíssim amb el plan, que no podia anar amb elles perquè l'autobús estava ple i que quan arribessin allà reservessin una habitació per tots, que com a mínim així podríem estar junts el que queda de nit. No sé si després ens podrem comunicar, suposo que sí, perquè jo tindré wifi quan arribi i bueno, veiem com va, sobre la marxa ho anirem veient.
Do you have some words to say to the camera? Oh yes, my name's Alex Cabrera. I'm from Texas, United States. Traveling around doing this in Thailand for about a year now. And throughout the world, hopefully make my way around the world doing this. And keep doing it until I die. Nice! Bé, doncs són les 11 de la nit i ha estat tot bastant raro perquè, bueno, com que havíem quedat amb les noies amb la noia de Vic, amb l'Estel i la seva amiga, per anar a un hotel junts, però al final jo no he pogut agafar el bus, elles sí, i després elles no tenien wifi, jo en tenia, quan jo no en tenia, elles en tenien, bueno, un show. Al final el que ha passat és que elles havien reservat hotel per 3, l'han hagut de reservar, i ara aniré amb elles a buscar-les per com a mínim poder sopar, perquè jo encara no he sopat i aquí ja comença a estar tot tancat. I res, suposo que ja estarà, serà això. Vinga, bona nit.